Com més gent connectada a internet, a una xarxa econòmica i de qualitat, més progrés. És una premissa d'Andreu Beà, l'únic enginyer europeu en el Consell de la Internet Society, una organització sense ànim de lucre que vetlla per una internet oberta i lliure dels governs i també dels grans lobbies empresarials. En una entrevista amb Àgata Estera, Beà diu que l'impacte d'internet en el desenvolupament econòmic passa per fibrejar tot el territori i denuncia abusos de les operadores espanyoles amb els usuaris. Andreu Beà torna a passejar-se pels passadissos de la Facultat d'Enginyeria en Telecomunicacions, on es va doctorar amb una tesi sobre la història d'internet. Professionalment ha treballat en empreses de proveïment d'internet i és un dels impulsors del node neutre català. Després de 6 anys investigant a Silicon Valley, ha tornat per construir ponts entre Catalunya i els Estats Units. Segurament estem més ben preparats. El problema és l'entorn. Un enginyer d'aquí, escolta, muntar una empresa en aquest país és ser heroi. És complicadíssim. Fa que la gent doncs, no emprengui. No emprengui i, bueno, s'emprengui el vol, se'n vagin. Els enginyers catalans es fonen de seguida a qualsevol equip i bueno, ara, un pero, l'anglès. Ja no et dic que parli, sinó a nivell de negociació. Tenim aquest, és una àncora per nosaltres, que ens va filtrant i al final hi ha molt poca gent que pot sortir. El sentiment de progrés passa per fibrejar i no deixar-ho a l'operador monopolístic que et diu 100 euros invertits a Catalunya donen menys que invertir-los al Brasil. Per tant, els invertim al Brasil, és lògic. En aquest país, i això ho puc dir perquè no treballo a Telefònica, tenim internet a pesar de Telefònica. Els costos han baixat 15 vegades. El preu domèstic segueix 139 euros més IVA. Diràs, no, que és més barat, no, però això són ofertes de 3 mesos que després et caduquen. Vosaltres segurament feu servir el WhatsApp. Feu servir WhatsApp des de fa 4 dies. Però aquests 4 dies s'ha pogut desplegar molt ràpidament perquè hi havia una infraestructura de darrere, perquè teníem internet, i teníem internet al mòbil. Si t'hi fixes, si no hi hagués fibra, no funcionaria. No ens enganyem. Els mòbils van a una estació base i aquesta estació base s'ha de connectar amb fibra cap a algun lloc. I s'ha de connectar aquí i al Solsonès. Això què vol dir? Doncs és molt senzill. És dir, una persona que jo coneixo que viu al Berguedà, des que té internet, tot el seu entorn està a l'atur i ella no, perquè sap, és de les poques que sap anglès i té clients a tot el món i fa traduccions. I ho fas des de casa. Tu dona connectivitat als ciutadans i veuràs què passa. Seran ells els que faran les aplicacions noves. És un cercle virtuós que, si tens connectivitat, hi ha més gent. Si a sobre la fas barata, hi ve més gent. Si tens més gent, es fan noves aplicacions que no es coneixien. Per exemple, el WhatsApp o l'Skype. És molt necessari fibrejar el país i necessites 10 anys.